les dametes, dic així perquè fa més boniquet i més carinyós, les dametes i la reina se fotografiaran en tots els més jovenets de les camarades, perquè les grans avui estan als bous, avui a corrida, i no estan aquí, elles estan allà baix, però elles ens representen molt bé. I ara farem una foto tots juntets, vale? En el permís dels tocadors i dels cantadors.
Bueno, buenas tardes a todos. ¿Me vais a hablar? Avui el tema és, com vostès, los que nos seguissin ja saben, és lo que nosaltres denominem el final de curs de tots els xiquets, sobretot els més jovenets, claro que estan tot l'any de primer en els balls i tot, i avui quasi és com l'examen final, a veure la nota que trauran. I en primer lloc vull dir-los bones tardes a totes aquestes guapíssimes xiquetes, que això de xiquetes ja tenen cara de pollitges. Gràcies per vindre, atenció, és molt bonica, perquè també avui veureu a balladorets que són de la vostra edat i ballen en les camarades. I si algun dia voleu ballar, ja ho sabeu. Nosaltres ja sabeu que som el grup que representa, més que res, les nostres tradicions, les tradicions vinarosenques, les tradicions del poble. Representem els llauradors, però d'alguna manera és el sentit de Vinaròs, el sentit, el coret, l'ànima, el que ara denomineu l'ADN, doncs l'ADN és la camarà a Vinaròs, les camarades. I bé, vosaltres si alguna vegada vos identifiqueu en això, quan sentiu, és com aquell que diu, un passo doble, bueno, anem als bous. Doncs quan és la camarà, és un ball només i un cant només de Vinaròs. I l'altre dia el que em va agradar molt és que la presentació de les dames, quan us van presentar totes, i quan van cantar l'himne de Vinaròs, moltíssimes, jo no sé si totes, però cantàveu l'himne. Això feia molts anys que no ho havia vist. Jo vos dono un gran aplaudiment perquè això també és una manera de ser vinarosens. I això és una labor que els mestres d'escola i tot, no se té que anar sempre cap avant, se té que mirar el futur, però d'alguna manera també sentir les nostres arrels, el que se diu, nosaltres diem raïls i vosaltres dieu arrels. Doncs això és així. I bé, vosaltres a qui voleu més? Als papàs o als abuelos? A tots, tant. Per què? Doncs perquè se té que voler a tot. Als papàs, als abuelos, als tios, als germanets, doncs això és el mateix. Les camarades també tenim una miqueta volem del vostre coret. D'acord? Doncs ara començarem en la cançó que representa més a Vinaròs. És la camarà i la ballaran els més jovenets del grup. Per a tots vostès, però en especial per a totes aquestes guapes que estan a primera línia. D'acord?
avui, bueno, a part de saludar, no t'he fet pujar, Marc? Dos vegades esta no, perquè no t'havia vist i no t'he fet pujar. Bueno, et saludem també com a regidor de festes i de cultura a Marc Albella, que molt amablement també està aquí, però s'ha posat més amagaet, però com és el Ter, doncs igual l'he vist, igual l'he vist. Vale, i ara vaig a posar-me una miqueta sèria, perquè avui voldria agrair la presència de tres components de les camarades, que encara que no sigui a primer plano ballant, estan fent la seva labor en els xiquets i l'altre està tocant. Hi ha tres persones que esta setmana han vist desaparegudes a la seva família, a la seva mare. I això és d'agrair que avui han volgut igual col·laborar, està aquí. En primer lloc veig Antonio, assentat Antonio, moltes gràcies per la teva presència aquí. I allí està detrás, arreglant els xiquets, està... Perdón. És que avui tinc una carraspera com la cançó de després. Pues bueno, vull agrair també que Miguel, Michel o Roger, com tot el poble el coneix, i Rosín, sa germana, també ha faltat la seva mare, com molts dels vostres saben. I sap, aunque ell no ha volgut estar aquí a primer plano ballant, però mos acompanya en los xiquets, cuidant-los com sempre. Voldria un gran aplaudiment pels tres per lo que... I ara també, perquè la primera part de les camarades avui la dediquem als més jovenets i ara anem en la Jota de Carrers, per a tots vostès. Nenes, balladors i balladores, ale, encapçala, que diuen ara, Neus, i seguit de totes. La Jota de Carrers, vale? És que alguns, els noms no me'ls sé, però alguns avui fan el debut, avui fan el bateig de l'escenari i estan així una miqueta ells coïdirets,
però poquet a poquet ja s'aniran animant i ho faran molt bé. Ara les cançons les fem un poquetet més curtetes perquè ells, que molts fa poquet que estan, de fet hi ha dos xiquets més, que ja està bé que vinguin els xiquets, que el ballar també és molt bonico, i els homes els agrada ballar, no? En xiques, en passodobles, en tot. Doncs aquí també les parelles són molt boniques. Però bé, a poquet a poquet a veure si s'anima.